Bé, bon dia a tots i a totes, membres de les federacions, representants de la Unió Esportiva, companys del grup municipal i altres autoritats. Mireu, nosaltres amb el nostre grup municipal, amb els companys, quan vam decidir treballar o intentar arribar a un acord amb el govern municipal, era sobretot per incidir en tres eixos. El primer seria tot allò que fes possible la millora de l'Ajuntament, dels serveis que es donen i que prestem des de l'Ajuntament. Un altre seria la millora de tot el que és l'espai públic de la ciutat. I per últim, era l'impuls de tot allò que projecti i posicioni a la ciutat de Mataró en el mapa. I aquest projecte, per nosaltres, posiciona a Mataró en el mapa, en aquest cas ja internacional. Quan vam començar a parlar d'aquest projecte amb en Sergi Teodoro i ens va explicar una mica el funcionament de com va un campionat 3x3, les inèrcies que això genera a nivell esportiu, a nivell de turisme, a nivell de comerç, a nivell de restauració, nosaltres vam pensar que sí o sí aquest havia de ser un acord per posar el punt d'acord amb el govern municipal per tirar endavant. Doncs en aquestes hem estat, hem insistit, s'ha fet realitat i nosaltres en aquest sentit felicitar els membres també de l'equip de l'Ajuntament, com la Pilar, que ens han ajudat molt a fer que això sigui una realitat i que posicioni també el port de Mataró com un lloc emblemàtic, com un lloc que sigui el centre durant 2 dies de l'atenció internacional, amb un campionat, com deia el senyor Soriano, que està a l'alça i que això està atraient molts jugadors bons olímpics del món i això ens pot posicionar d'una manera clara en el mapa internacional i penso que una mica el repte és consolidar. Això serà un campionat que es farà durant 2 dies a la ciutat de Mataró. Nosaltres treballarem perquè això sigui una realitat en el futur i que Mataró tingui una agenda amb aquest campionat. Per altres coses continuarem treballant, com pugui ser amb la millora de tot l'equipament del Josep Mora, que també nosaltres estem apretant perquè sigui una realitat i esperem que així sigui, i amb tot allò que d'alguna manera ajudi a la ciutat de Mataró a continuar en el mapa. Moltes gràcies.